toca entrevistar a l'última màxima representant del món faller algemesinenc en deixar el càrrec. Vull conèixer l'opinió que té de les falles i de com es gestionen. Doncs conviu dia a dia amb el president de Junta Local Fallera. Cert és que he sigut molt crític en part de la gestió al capdavant d'esta festa per part de l'equip del seu marit. I avui tinc un bollit. És la primera vegada que entrevista a una fallera major de la ciutat com a espolí i membre de Junta Local Fallera. I damunt es tracta d'ella. Veurem què faig. Avui és pilar fonamental de Yanira Calado i Faus, fallera major de la ciutat d'Algemesí 2018. Bueno, de Yanira, fallera major de la ciutat 2018. Bona vesprada. Bona vesprada. En primer lloc, comenta'ns com una xica de Beniarjó arriba al Algemesí i s'interessa per el món faller algemesinenc. Te conto la història des del principi? Sí, clar. A veure, jo des de ben menuda he participat en les festes del meu poble, val? Allí no n'hi ha falles i allí en les festes de la Verge dels Desemparats ens vestim de falleres. Ma mare m'ha vestit sempre des de ben xicoteta. Què passa? Jo vaig començar a interessar-me per les falles arrel de que ma mare m'inculcara aquesta tradició, aquesta cultura del meu poble. Lo que jo tocava en la banda de música, entonces anava a les falles des d'un altre pla, no? I a mi m'encantaven i jo sempre volia ser. El meu tio ha sigut fundador també d'una falla allí en Gandia, la meva cosina també reina de la falla, també tinc família en Conventos Jerusalem, però tinc família, però jo no havia sigut directament fins que vaig arribar així, perquè jo he sigut reina de les festes, reina del foc i tot en el meu poble, però jo no havia sigut mai. I va ser arribar així quan vaig conèixer a Juanvi, ell estava en Junta Local entonces, no era president, havia acabat de canviar de falla i com que me va agarrar el cuquet de començar a provar. I va ser arribar a la falla aquest any i la nit de la crema ja me proposaren per ser faller major de la falla a l'any següent. O sigui que arrel d'ahir ja ha anat tot rodat. La vostra relació, tant Juanvi, president de Junta Local, és el teu home. Ho dic així perquè vosaltres a nivell públic també no s'heu amagat la relació que teniu. És una cosa que parlareu? Anem a ser matrimoni tant fora com dins dels càrrecs que enguany vos ha tocat representar o directament heu sigut vosaltres i ja està, ni siquiera s'heu parat a plantejar-vos-ho? La veritat és que no, perquè si recordes, ell me va demanar matrimoni quan vaig ser faller major de la falla, davant de tots en la presentació. I nosaltres ja teníem el planning de la nostra vida com a parella, com a home i dona, però no com a faller major de la ciutat. Quan ell es va presentar de president i jo anar ja darrere d'ell a tots els actes, havia passat per l'acord, sabia més o menys que era representar el poble, però després anant a tots els actes que ja tenia ell i veureu des d'un altre pla, va ser quan vaig començar a plantejar-me. Jo li ho dia i ell me dia que no, perquè és cert que a vegades és difícil ser parella i ser faller major i president, perquè per molt que vulguis, potser li dius una cosa com a consell i pot ser que ell s'ho prenga d'una altra manera o al revés, ell no vulgui fer més per el que diran, si és la fallera major i tal. I jo li ho dia, jo vull ser, i al final me va donar la sorpresa en la nit de la crema gravega que me presentava per al poble. I dins del que ha sigut el que ha sigut la festa, la gent ha pogut veure que sou matrimoni, és a lo que me venia a referir, que no s'heu amagat o no heu intentat el controlar el que anem a fer no que no ens coneguem, però deixar potser l'afecte o la relació de matrimoni a banda, sinó que ho heu viscut en tot. Exacte, en els vostres discursos, en tot, s'ha manifestat i és el que jo vos preguntava. Era una cosa que heu parlat o directament heu sigut com sou i s'heu deixat portar per el moment? Ens hem deixat portar, però sí que és cert que en els actes oficials i tant no oficials, o millor quan ens convidaven als casals o alguna cosa, nosaltres mai hem estat a lo millor com a parella, abraçant-nos, saps? I per exemple, quan passa la passarel·la li pegue 2 besos, vull dir, és que som fallera major i president en un tema i som home i dona en un altre tema. Nosaltres no ens amagat perquè tot el món ho sap, però ens hem comportat com devien quan estàvem representant el poble. I Yanira, com és representar Algemesí ara sí que és poble teu, no? T'has casat, vius així, però com és explicar-li a la gent de fora
que Algemesí és el teu poble i que tu representes a les falles del teu poble, quan tu, pues, el teu coret suposa que també té el teu trosset o el teu tros gran de Beniarjó. La veritat és que Algemesí arrastra molt, Jo, quan em pregunten ara d'on soc, sempre dic, soc d'Algemesí, dic, bueno, visc en Algemesí però soc de Beniarjó. La veritat és que ja m'eix dir que soc d'Algemesí directament. Jo sempre portaré el Beniarjó en el meu cor, però explicar que és Algemesí, la veritat és que m'és molt fàcil perquè a mi m'ha robat el cor. Vull dir, des del primer dia que estic així, vaig decidir que volia estar així perquè m'encantava estar així, m'agradava moltíssim més estar així que en el meu poble. I la gent que me pregunta sempre me diuen, estàs feliç? Jo dic que estic feliç en Algemesí i és el més important. Si estàs feliç, és fàcil d'explicar. Com has trobat el món faller algemesinenc? Has dit que has estat en cor, però ara enguany has sigut fallera major. Com ho has viscut? La veritat és que estar en cor a ser fallera major és diferent en certa manera, perquè en cor vius els actes que tens així en el poble, però a part dels actes que estan en el poble has de representar el teu poble fora. Aleshores he trobat molt de recolzament en gent que de vegades ni t'imaginaves. Vull dir, anar a casals, a falles, que gent que no coneixies t'obria les portes de bat a bat, et rebien com a sa casa. No, hi ha gent que m'ha sorprès per el respecte i l'admiració que tenen a la figura de fallera major d'Algemesí. I està clar que el qui ostenta un càrrec, com és el teu home, Juan Vi, pues sempre venen felicitacions però també venen moltes galtades, no? I està clar que si és una fallera major de fora que simplement està al costat del president perquè és acte protocolari i ja està, és una cosa, però viure-ho que al teu home li diguen i tant lo bo com lo roïn, tu de cara a aquesta gent que potser el teu home ha sigut crític en ell, no cal que mires a ningú si vols. No, en general, t'ho dic, en general, no. Però després tens que has de fer bona cara, no has de saber diferenciar. Costa? La veritat és que me costa cara a Juan Vi, a la meva parella, perquè ell és una persona que ho pren tot molt a tema personal d'ell. Vull dir, ell la feina que fa, la fa perquè li encanta, perquè vol i perquè vol el millor per a tots. I quan algú li deixa mal o algú li critica perquè no pensa de la mateixa forma que ell encara que intenta demostrar i estar en la seva compostura, després a casa és difícil no veure la part que li veig jo. Aleshores me costa perquè de vegades en quan a mi també me sap mal, li afecta i veure-la així pues, me costa, però després la veritat és que una vegada passa aquest moment que potser ha sigut un malentès o el que siga, da igual, les persones que hagin sigut el que hagin fet que te comportes igual en elles. Vull dir, és que sempre en el món de les falles hi ha diferències en tot el món. Mai estàs a gust en tot el que facis perquè n'hi ha persones que mai estaran d'acord. Parlarem en la proclamació que és important el tindre un cor d'honor, no? Sí. que t'acompanyi. Sobretot les que heu sigut primer cor d'honor i després sou fallers majors de la ciutat, està clar que és complicat potser dir en quin acord te quedes, en la que has sigut tu com a fallera major o en les que t'han acompanyat seguint tu fallera major de la ciutat. Aquesta pregunta és molt difícil. Perquè tu concretament te dus molt bé en les que les teues companyes que foreu falleres majors i després passareu en cort, i enguany també has tingut la sort de tindre una cort d'honor molt unida i també molt propera a tu. Com se viu això el dir, i ara estic entre dos aigües, cap a on tire? Són coses diferents, vull dir, no sé si podria elegir perquè la veritat és que quan jo vaig ser cort ja portàvem un any abans en contacte, un any més de relació. Jo en les de la meva cort d'ara com a fallera major he tingut un any de relació. En les altres vaig tenir més temps per conèixer-les. A la meva cort l'he coneguda en un any i hem fet molt bona amistat. No podria quedar-me en una i en l'altra perquè al fi hem fet bona relació en totes. Al principi me va costar, tenia les diferències en moltes, però poquet a poquet han anat obrint els seus corets, jo també, ja no he sigut tan forta perquè sempre va ser por, i la veritat és que m'endú molt bons records i molt bones amistats de l'acord d'enguany. Suposo que és complicat perquè, clar, realment la que entra de nou sempre és la fallera major, no? Sí. Hi ha un grup que ja està fet, suposo que això sempre costa més, no? Costa, és diferent. No és el mateix estar en un grup ja fet i intentar obrir les portes a algú i que donar confiança que arribar a un lloc i que te tinguen que donar a tu la confiança, que tinguen que obrir-te a tu les portes. A vegades ho fan i te penses que no, o al revés, però vamos, que
al final ho hem aconseguit, hem fet bones amistats, que és el que te dic. La relació amb els membres de Junta Local Fallera com és? Quina és la relació del dia a dia amb ells? A mi m'encanta perquè Juanvi té amistats de fa molts anys, encara que la Junta Local li varia any rere any, perquè sempre n'hi ha nous o tornen a entrar alguns que ja havien estat. Com ell té amics, jo també he fet amistats. La veritat, a mi m'encantaria estar en Junta Local, no t'ho puc negar. És una cosa que m'agrada ajudar, m'agrada treballar per les falles i conec a molts dels amics de Juanvi i tinc relació en ells molt. A altres n'hi ha que no es conec perquè acaben d'entrar, però per exemple tu no te coneixia, t'he conegut per part de la Junta Local, no de l'Espoli, i m'ha sorprès, la proclamació me va sorprendre. És el que van dir, no? Quan entres per treballar. Ahir se queden les diferències fora perquè si després no... Si cada un entra en el que pensa sense intentar arreglar, pues al final no arribes a ningun lloc. Està clar que des de fora pots criticar el que vulguis, però una vegada estàs dins, la teva implicació ha de ser diferent. De tots els actes que tenen les falles d'Algemesí, quins te quedes o quin te quedes? Sempre m'he quedat en l'ofrena, però enguany he de quedar-me en la crida, precís. Vull dir, és que la crida... Vindran altres crides, n'han fet abans, però jo crec que la meua la recordaré com a la més espectacular. No sé, jo me quedo en la crida. La relació amb la teva fallera major infantil de la ciutat, has tingut la sort de compartir amb ella este regnat, que també el compartires quan fores fallera major de la Quan parle de Marta plore, avise. Sí. Anem a portar els mocaus. Comenta'ns un poc com és aquesta relació, perquè pues a veure, ja és algo més que fallera major i fallera major infantil. És que jo crec que ja no és sols això, és que jo crec que ens han fet família. Vull dir, nosaltres vam començar l'any nostre de la comissió com a falleres majors, vaig conèixer la seva família, em van ajudar en tot, em van obrir les portes de casa a casa per al que necessitara i hem estat com a família tots aquests anys fins que han tornat a repetir. La veritat és que Marta i jo ho parlàvem moltes vegades de presentar-nos al poble, però primer el meu home no volia, son pare no volia, i al final van ser ells que ens van presentar. Entonces sempre teníem ahí el contacte d'eixa família que està. I ja quan ens van elegir a les dos, encara que havia estat difícil al principi, vam tornar a crear vincles més forts encara dels que teníem, i Marta, quan va ser de la comissió, era més xiqueta, ara ja és més adolescent, i el vincle també ha canviat. I tenim una relació com diu, filla de Juanpi. Vull dir, pareixem els seus pares també. Quines coses canviaries de les falles d'Algemesí? No perquè que no les veges que estiguen bé, sinó perquè potser tu li donaries un altre aire. Què canviaries o quines coses veus que fan falta en el poble? Vosaltres que vegeu moltes realitats perquè també visiteu molts pobles com a representants d'Algemesí. Vegem altres formes de fer falles. La veritat és que jo canviaria un poc més la cohesió que n'hi ha entre totes les falles, perquè hi ha falles que igual sí que veuen que s'ha de treballar per al poble en general i a lo millor hi ha comissions que no ho veuen així. Entonces, aquestes falles, en lloc d'aportar, el que fan és restar. La Junta Local vol treballar per a les falles del poble en general, no una per una, i hi ha que a lo millor no estan a favor d'això. N'hi ha que diuen, si les coses s'han fet com sempre, perquè no s'han de quedar com sempre. No. La gent canvia, evoluciona, les falles també en els anys hi ha coses noves, s'ha d'anar provant, s'ha d'anar modificant, i jo crec que el que li falta a les falles d'Algemesí és tindre un poc més de visió de futur o d'estar oberts a fer grans les falles del poble i que siguin més visibles a la resta. Penses que potser aquestes falles que estan més reàcies a coses que puguen ser canvis, pot ser que aquestes falles també se veguen no atacades, perquè no crec que sigui el sentit atacar, perquè mai ningú va fer mal a l'altra falla, no? Però que potser no li donen el temps que aquesta falla necessita per assumir aquests canvis i aquestes coses. Clar, hi ha falles que tenen vora 50 anys ja, no? I 50 anys fent falla no és el mateix el que li suposa aquesta falla que a una falla que potser porta 10 anys o 12 anys, evidentment ha estat molts anys viciar a fer aquesta cosa, i les altres total que porten 8-10 anys és més fàcil potser fer el canvi. No creus o no opines tu que aquestes falles potser necessitarien tindre també el seu temps, que vegin que al final és bo el canviar, però també que n'hi hagi com una progressió o una...
crec que cadascuna hauria adaptar-se també en aquest sentit a les necessitats que té. Però no em referís sols a aquest tipus d'evolució, el canvi, sinó en general. Vull dir, n'hi ha coses que les falles d'Algemesí estem endarrerides respecte a altres pobles per com fem les coses. Jo n'hi ha una cosa que sempre li dic a Juanvi quan vaig a les altres poblacions, quan he anat, perdó. Per exemple, el tema de la proclamació sempre se fan les falleres ja vestides de falleres. En Algemesí ho fem de particular. Sempre li dic, això s'hauria de canviar. Eixe canvi, per exemple, si se fera, no seria un canvi mal per a les falles, totes tindrien el mateix temps, però per exemple el canvi a lo millor del que estem parlant així de passar a cort o falleres majors, crec que és necessari. És necessari perquè quan ho vius des de dins te dones compte de per què unes falleres han pogut fer unes coses que altres no. Per exemple, jo sempre poso un exemple, Tres Moreres és l'última en exaltar i el Mercat era la primera, ara ja n'hi ha una altra falla nova, però jo vaig anar un any de presentacions canviant-me la banda 2 vegades. La meva companya de cor, que era del Mercat, va anar 2 anys a presentacions, perquè, per exemple, aquestes persones tenien que gaudir més de les presentacions i tu haver anat un any. També suposa que tindrà la part negativa, perquè tindran més costos de perruqueria, de maquillatge i això, però per què? Ja que eres fallera major i que pots tindre 2 anys per davant, per què no és... No sé, jo el veig necessari, ahir cada un tenim la nostra opinió, i el que dius tu del temps, pues sí, però jo crec que dins d'un temps raonable, no? De que s'adaptaren tots, no d'ací 20 anys. Sí. El tema de l'acord d'honor és un tema que a lo millor fins ara eren 7 falles les que n'hi havia, bueno, d'això ja fa molt de temps, però eren 7 falles i eren 7 components, ara ja n'hi ha 11. Creus que ja se té que replantejar qui té que ser cort, si han de ser les falles majors que acaben o si s'ha de obrir a presentar-se aquelles que vulguin formar part de l'acord en un número establit, com pugui ser 6, 8... A mi igual me maten per dir això, però jo penso que sí que se hauria reduir un poc. Més que res perquè Algemesí no és un poble que tinga el recolzament del finançament, per exemple, de l'Ajuntament. Teniu molt poc de pressupost el que són les falles d'Algemesí i la Junta local per a poder disposar d'ell. Imagineu-se que cada vegada n'hi ha més falles, ara ja som 10, una altra més, 11. A l'any que ve pot aparèixer una altra, ja són 12 xiques de cor, 12 majors, 12 menudes, no sé, no crec que siguem igual que València, no podem fer front, i són més tiquets de sopars, no sé, tots els gastos que corre la Junta local, bandes, insígnies, el que puga gastar-se cada vegada augmenta més, i jo crec que ahir, si no tenen el recolzament per part de l'Ajuntament en certes coses, crec que haurien reduir l'acord. No sé ja si dius tu de presentar-se o com ara en teoria és voluntari, però és que al final totes volem anar... Vull dir, no sé si també se va plantejar una vegada el que la fallera major el gira. No crec que siga la millor opció, la millor per a que sempre estiguen totes les falles representades, però no sé, que anaren rodant, com una espècie de roda. Pues un any sí, una falla no, que anaren a lo millor la meitat. O un any les majors d'una falla i l'altre any les infantils, així que anaren tornant. No sé, són exemples que donen per... No pues per acabar de Yanira, què ens voldries contar? Què ens voldries dir? Què diries al poble d'Algemesí? Total llibertat. Total llibertat. Que estic molt agraïda de l'acollida que he tingut com a fallera major, que he estat immensament feliç. Ha sigut un any únic i per a mi inoblidable i, com dient, sempre quedarà gravat a foc en el meu cor, i he lluït la banda d'Algemesí amb molt d'orgull. Pues Deyanira, fallera major de la ciutat d'Algemesí 2018, moltíssimes gràcies per esta entrevista, perquè ja eres un pilar fonamental dins de la història de les falles d'Algemesí. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per a mi, Deyanira sols anava a ser una fallera major de la ciutat més, de les que representa el seu poble i que viu el que li ofereix la festa durant tot un any. La dona del president de Junta Local Fallera, que havia fet del seu somni una realitat. Però no ha sigut així. Després d'esta conversa, me n'he adonat que es tracta d'una jove que viu, sent i treballa de la mateixa manera que jo esta festa, les falles. I és que no hi ha millor manera per conèixer que conversant per tal de canviar d'opinió o de millorar la que ja es tenia. Deyanira Calado i Faus,
Gràcies, moltes gràcies per obrir-te, per vindre en total predisposició a aclarir, conèixer i conversar.